Després de mesos de treball, Apadrina el teu equipament s'ha tancat amb èxit de participació i amb els objectius assolits. Aquest projecte, que és una iniciativa del districte de Ciutat Vella i la Fundació Tot Raval, vol establir vincles de col·laboració entre els centres educatius del barri i els diferents equipaments culturals de la zona perquè els alumnes treballin alguns dels continguts del currículum escolar. Els treballs que han sorgit d'aquest treball conjunt han estat molt creatius, han hagut experiències molt significatives, han sorgit propostes molt curioses, molt divertides, molt enriquidores. En aquesta edició han participat 8 dels 14 centres educatius del Raval que han apadrinat 6 equipaments. Tots coincideixen en destacar la importància del projecte en l'aprenentatge dels escolars. Es toquen moltes matèries de forma transversal, no? Tant de visual plàstica com de matemàtiques, com d'història, com de filosofia. Bé, se senten artistes, se senten doncs, això, no? Molt útils per a la societat. Ens ha sorprès la mirada innocent i intel·ligent dels alumnes. La veritat és que estem a vegades obsessionats en com explicar una cosa complexa com l'art contemporani als adults i ens donem compte que els nens van molt més ràpids. Van molt més ràpids a entendre per què l'artista treballa com treballa. El districte de Ciutat Vella ja està treballant per extrapolar el proper curs aquesta experiència a la resta de barris del districte. Potser no necessàriament serà relacionat amb algun equipament cultural, però sí amb algun altre equipament que hi hagi al voltant dels altres 3 barris de Ciutat Vella i que tinguin ganes de fer també aquesta correlació. En el primer Apadrina el teu equipament han participat uns 400 estudiants de totes les franges escolars del Raval. Alguns dels treballs resultants d'aquesta col·laboració es poden veure en una exposició instal·lada al Patimànin fins al 20 de juny.